presentar una nova edició de la marxa a peu per les ermites del Caminàs, les ermites de Castelló, les nostres estimades ermites. Eh, una edició que l'hem treballat molt i hem volgut que sigui eh, molt especial. Eh, en principi, el format és el, format, eh, és el mateix format que se fa a Estara. La idea és iniciar a les 7 del matí de la plaça Major, anar a Sant Nicolau, després dirigir-nos a, a Sant Francesc de la Font, on tindrem Figa, Albardà i Doset i després anar a la Madalena, baixar per Sant Roc, anar a la Mare de Déu de Lledó, a la Verge de Lledó, a la Basílica, i després anar la, a l'ermita de Sant Josep de Sensal i acabar a, la, a Sant Jaume de Fadrell.